Ja s'han iniciat els tràmits perquè el sector del barri de Sant Genís dels Agudells a Horta-Guinardó comprés pels carrers de Garriguella, Siurana, Vila de Roses i la carretera de les Aigües passi a formar part del districte de Gràcia. Un sector bastant aïllat dels barris nord del nostre districte, que geogràficament encara pertanyia al nostre districte, però socialment està més vinculat en el districte de Gràcia. La mesura afectarà uns 35 habitatges que esperen que el canvi de districte serveixi també per millorar la zona. Expliquen que es troben en terra de ningú, a cavall entre els districtes d'Horta-Guinardó, Gràcia, Sarrià-Sant Gervasi i el Parc de Collserola. O sigui que quan s'ha de reparar alguna cosa et diuen que és Gràcia, quan Gràcia et diu que és Horta-Guinardó, i la veritat és que pertany a tots, i llavors no es posen d'acord entre ells. I aquí costa molt que es tiri endavant tot això. Reclamen que s'hi instal·li clavegram i se soterrin les línies de serveis. També que s'hi faci més manteniment i augmenti la seguretat. Per exemple, han unit forces en aquest aspecte. L'altra gran reivindicació és més transport públic. Que l'autobús arribi no solament aquí dalt, perquè ja és molt complicat, però que arribi a la carretera de les Aigües. Només que arribi al final, que pot donar la volta, doncs això, número 1. Amb el nou límit territorial es facilitarà més la feina als serveis de neteja. Ara l'assumeix el districte d'Horta-Guinardó, però quan l'Ajuntament aprovi el canvi al proper plenari ho farà el de Gràcia, que hi podrà accedir amb més facilitat.